organitzar i de prometre s'escolaran dels teus llavis per la pica aigües avall, per no tornar mai més. Per totes les paraules, feble restarà una fe que ens lligarà de mans aquesta relació. Uns cossos així no mereixen aquest calvari nostre. O ens estimem de nou, o acabem ja amb tot. Ens estimaven. Els nostres llibres, les nostres plantes, la nostra casa, l'aire i la fresca de matinada, els llençols blancs i les cortines, els davantals, les tovalloles, tots ells, tots junts, ens estimaven. Però era poc. Faltava més, ja que tu i jo no ens estimàvem. Almenys no prou. I abandonàrem. Sagnaren paraules, mons de fel revinguts gol amunt, com el pur verí que tot ho perd i tot ho mata. No hi hagué treva, s'encengué tot dins de l'estrai de la trencadissa d'allò que al voltant fins llavors era vell. Després la calma, el silenci eixut per tota la casa, de dos cors trencats, que sabien massa bé que tot fou un error. Ja no resta res anònim en mi, i sé que per tu res no ha canviat o podrà canviar. El teu nom, que ocult restarà, és i serà ja un record. De tu no sé, potser puc esperar, si ho desitjo, que sàpigues guardar el secret. T'espectoro, amb dolor, amb rancúnia, amb ràbia, fora meu, lluny de mi, ja per sempre, infinit. El meu mal, tan sols tu, sense fi, sense cura, tant t'ho diu que em moro trist i sol abans que amb tu. Però avui, finalment, dic adéu al record. Et desterro. A l'oblit de les paraules primeres, a l'exili de les històries viscudes, mentre mor aquella mirada de vidre incidit per la llum que vas engendrar-me. Davalla la nit i m'acotxa l'absència de no saber-te. Han mudit la vida i només un horitzó verd viu n'és avinent d'un retorn previsible a tu. De dins el rusc, un brunzit i la negació absoluta feta pacte de sang, que no hi haurà més cera ni esclat de ploma rebentant dins meu ni regalim d'hores mullades despenjant-se d'un temps. Hereva de la cesura, succiono oblits de la mànega del temps. Sóc una intenció tan prematura que no culmina. De tant intuir el previsible dels actes, se m'han desfet tots els desvetllaments. Què quedaria de tu si oferies la teva llum a uns palmells que s'atrevien a fer malabarismes amb un cor? Llançar-lo a l'aire amb l'angúnia de la caiguda.